Señoras y señores, bienvenidos. Buenos días a todos. Es un placer para mí, en nombre de las dos directoras tanto de China como de aquí, local, de la Fundación Instituto Confucio de Barcelona, apoyar un año más el Festival NITS de Cinema Oriental de Vic. Nuestra fundación es fruto de colaboración entre 4 instituciones, tanto de China como de España. Las de España son la Universidad de Barcelona, la Universidad Autónoma de Barcelona y Casa Asia. Y la de China es la Universidad de Estudios Extranjeros de Pekín. Aquí nos centramos en la difusión y enseñanza de la lengua y cultura china, por lo que tenemos estos 2 tipos de cursos. Y además de hacer cursos, clases, también organizamos y colaboramos en actividades culturales. Y este festival es uno de los más importantes que tenemos. Desde que nuestra fundación y este festival iniciamos nuestra colaboración desde el año 2017, creemos firmemente que el cine es un canal fundamental para difundir la lengua y la cultura. Y gracias a este festival llevamos nuestra cultura china a toda Cataluña. Les deseo mucho éxito en esta edición y que disfruten de las películas y el intercambio cultural que nos brindan. Muchas gracias y nos vemos en Vic. Moltíssimes gràcies a Zhang Jingwei, codirectora de l'Institut de la Fundació Institut Confuci, i molt agraïts de tornar a col·laborar, que torneu a ser al festival. Ja sabeu que és casa vostra, portem una relació de molts anys i de fet, com ara parlarem, la programació xinesa, les pel·lícules xineses són les que per nombre són les més majoritàries del festival. Xina és el primer productor de cinema al món ara mateix, per sobre d'Índia, dels Estats Units, d'altres països, i per tant és normal que tingui una representació tan important al festival. Vols afegir alguna cosa, Lídia? Bé, ja ho ha dit tot la directora Wang. Jo soc la Lídia Tobert, soc la responsable de les activitats culturals i, com dèiem, estem molt contents d'estar col·laborant un any més amb el Festival NITS. Com també bé ha dit la Wang, per nosaltres no només la llengua sinó la cultura. Moltes vegades la cultura és la porta d'entrada a conèixer un país, una civilització, i bé, per nosaltres és molt important totes aquestes activitats i en concret les activitats de cinema en les quals fem molta incidència. Tenim regularment també programació de cinema aquí al Confuci, sovint en col·laboració amb el Festival NITS, també amb Cineàsia i amb Casa Àsia i amb altres institucions. I bé, esteu tots convidats a participar també a les activitats que tenim aquí. Que per cert, al setembre tindrem algunes sorpreses. Per part nostra, com deia, molt contents d'acollir avui aquesta roda de premsa. També, evidentment, estarem participant a la nit de la cultura xinesa el dijous 17, si no ho dic malament, el dijous 17 de juliol, a la Bassa, com cada any, que després el Quim ja explicarà amb més detall. I també estem col·laborant amb el programa Més Nits, que sabeu que es fa als centres cívics de Vic i en diferents espais, que avui mateix, de fet, tindrem un taller de pintura xinesa que s'ha omplert. Ahir parlàvem amb la responsable del centre cívic i m'ha dit que es va omplir molt ràpidament i segur que anirà molt bé. Aquesta tarda al Centre Cívic Santana a les 5 farem aquest taller de pintura xinesa. I res, com deia, supercontents i amb moltes ganes de cinema i de veure tot el que el festival té per oferir aquest any. Moltes gràcies, Lídia. Nosaltres molt contentes que vingueu, que hi sigueu. De fet, el dimarts, o sigui fa 2 dies, vam fer una roda de premsa també a Vic, va ser una roda de premsa a la ciutat on es celebra el festival i després una a Barcelona. I de fet dimarts a Vic ja va venir moltíssima gent de Barcelona, cosa que
el que comentava la codirectora Wang, que és un festival que sembla que a Catalunya té molta repercussió i cada vegada tenim més acreditats, sobretot de premsa però també d'indústria, de fora de Catalunya i de diferents regions d'Espanya, i per tant crec que això és bo perquè evidentment significa que el festival està creixent. El festival aquest any té prop de 40 pel·lícules, més de 30 premiers, la majoria totes premier a l'estat espanyol, però algunes d'elles premiers europees, internacionals i en concret 3 estrenes mundials, cosa que també ens fa molt feliços perquè són pel·lícules que encara no s'han exhibit a cap sala fora del laboratori, per tant són pel·lícules que acabaran de sortir del forn, com qui diu, i es podran veure al Festival Nits, i això ho agraïm especialment perquè moltes distribuïdores asiàtiques volen veure la reacció del públic del Festival Nits, i nosaltres que som un festival de públic, clarament, doncs pensem que això és important, que el públic del festival tingui aquesta valoració per part d'algunes distribuïdores. Per tant, un aplaudiment pel públic del Festival Nits perquè diuen volem veure com reacciona el públic del vostre festival perquè és un públic que és el públic afí a la pel·lícula que estem proposant. Bé, com sempre, farem pica-pica de la programació, parlarem sobretot de la programació xinesa, com comentava, és la més majoritària en aquesta edició, i també, com ve sent habitual els últims anys, fem aquesta combinació entre un cinema més d'autor, un cinema més intimista, potser, un cinema més cineclubista, i després les grans produccions de cinema d'acció, que també ens encanten. I creiem que el públic del festival hem aconseguit un públic molt heterogeni, però que té clarament aquestes dues vies d'interès, que és un cinema més, potser això, més de cineclub, i també un cinema més, que és totalment compatible. Aquí també hi ha molta gent que ve a els dos tipus de cinema. Començarem amb un tràiler i després explicarem. 你知道我带的那大妈不是？到现在都3周了，动不动都熄火了。你说他真大年纪了，还说啥开车？我爸搁郑州过了30年，从来没离开过。我今年55了。你这要干啥去？你能不能分担呢？那光想着自己中盘。周一买了肉，还买了香皂，6块多。6块几啊？这家老娘们不听老爷们的话呀！不能这样，我就不信我不敢了。你就是懒，装什么大了解？你图些什么？你自己知道。我给闺蜜带娃，我图啥？让她盯上了，我图啥？感谢妈，这么长时间以来对咱们这个家的辛苦付出。三喜临门了，哎，4临门，回去看看，辛苦一下，4临门。咱的事儿不管了啊。妈，这大喜的日子啊，消停消停。啥叫消停啊？这大半辈子你拿我当啥了？平常你啥大人的话我都得收拾，凭啥？没有老娘们像你这样。今天我自私一回，我都对不起你这话。我也想有我自己的事儿，我跟你们是一样的。教练，那你能不能别嫌我麻烦，教会我？成不？中。Like a Rolling Stone, com una pedra rodant. Podeu aplaudir, si voleu. Realment és una pel·lícula sensacional, una pel·lícula plena de sensibilitat, molt crítica, molt valenta, una pel·lícula molt femenina i molt feminista i que explica una evolució a la Xina que crec que és importantíssima, necessària i com podem veure a la pel·lícula a part, és una pel·lícula amb uns grans atributs cinematogràfics, per tant té una gran qualitat artística. Va ser una de les pel·lícules que més va agradar, ho comentàvem el domingo quan la vam veure al Farris Film d'Udine, i de fet va ser una de les primeres que vàrem tancar aquest any al festival, ens van oferir a principi d'any i la vàrem veure i és d'aquestes pel·lícules que de seguida vols tenir al festival. Pensem que és una joia i a més està basada, com aquesta frase famosa, basada en una història real perquè a més el protagonista és una influencer de la Xina important
I seria d'aquestes pel·lícules a les 4 de la tarda, no? Que són aquesta secció que doncs, ve un públic més, entre cometes, intel·lectual, o sense cometes. I a banda també hi ha pel·lícules aquí amb aquesta sensibilitat femenina amb altres seccions. Sabeu que els últims anys hem potenciat moltíssim el que són les matinals al festival. El festival es diu nits, noches, nights, però la majoria de programació és durant el dia, durant la jornada, i hem potenciat molt la jornada matinal a les 10 del matí, que són pel·lícules infantils, obertes a tot tipus de públic, perquè pensem que és importantíssim portar nenes, nens, adolescents al cinema, perquè hi ha un gran dèficit de públic, i quan descobreixen pel·lícules en pantalla gran, crec que hem aconseguit fins i tot que molt públic vagi al cinema i que algunes de les seves primeres pel·lícules siguin al Festival Nits. Hi ha una col·laboració amb els casals d'estiu de Vic, amb diferents associacions, entitats, grups que venen a aquestes sessions i han descobert que el cine asiàtic es pot veure en versió original, amb subtítols en català, tingui 5, 6, 7, 8 anys i tenir la capacitat d'entrar a la pel·lícula, entendre-les. De fet, fa 2 anys una pel·lícula xinesa que ha guanyat el Premi del Públic, Gelat de Moniato, es va fer la roda de premsa amb el director i tot l'equip en directe a Vic i de fet el director va voler destacar que va ser la millor roda de premsa que havia tingut perquè van ser els nens els que van fer les preguntes i penseu que no van haver d'aturar-ho perquè allò d'alguna pregunta més no va ser necessari. Veurem un tràiler d'una de les pel·lícules d'aquesta secció que anomenem Les nits més petites. 这是我多少回了？不经常不是地球的地方，晒公司的地方。我们也能在这里踢上就好了。这个垃圾球，我都不想跟他们踢。住手！凭什么你们拿我才能踢球？有本事我们就来比一场。一个这么久的瘸子，搞起女娃娃，还想成为球队经济第一。 孩子们，你们个人的足球为那动人，因为它是你们人生的迷你沙盘。 Aquesta seria, se'n diu, una crowd pleasure, una pel·lícula que crec que al públic agradarà a tothom. És una pel·lícula molt bonica, evidentment que ho podeu veure amb molts sentiments, amb una fotografia, uns paisatges. Si algú encara no ha anat a Xina, dels d'aquí presents, després de veure aquesta pel·lícula crec que planificareu el proper viatge de vacances a Xina perquè venen moltes ganes d'anar a la regió on està rodada la pel·lícula, on hi apareix una espècie d'Aitana Bonmatí xinesa i que dificultats de poder jugar a futbol perquè al poble només poden jugar els nens, juguen als terrats com heu vist, que és on assequen el gra, i a més aquestes viles rurals que estan enfilades les cases unes a sobre les altres i juga amb el pomelo a futbol i acaba demostrant un talent increïble i bé, haureu de veure la pel·lícula per saber com continua. I abans ho comentàvem amb la Guang, que és una mica la pel·lícula típica com de Kung Fu, on hi ha el Shifu i el mestre, que sol ser borratxo o exborratxo, que ha tingut un passat aquí d'entrenador de futbol molt bo, ara està totalment denostat per la societat i les nenes confien en ell per poder jugar a futbol. És una pel·lícula preciosa, espero que la vingueu a veure. Com comentàvem, és a les 10 del matí, a les 12 fem la secció Akihabara, que està dedicada, com diu el nom clarament, al cinema japonès popular, però jo crec que és un díptic molt positiu, perquè són pel·lícules infantils, juvenils, adolescents, i tenim totes les matinals amb un públic que, com deia abans, ens interessa molt que pugui anar al cinema i s'enganxi al cinema. Bé, tenim una altra pel·lícula d'aquestes més de cineclub. 我们存在于此，无论何时何地，皆为众生。众生之行，引发觉悟之列，觉
觉悟的终点，揭示今生的起点。我女儿不见了，你有看到她去哪里吗？Place College Silence és el Sam Kwa, que és un director que ens agrada molt al festival, i de fet fa uns anys, el 2019, va guanyar la majoria de premis del festival amb Ships Without Shepherd, no sé si algú d'aquí la va veure, o bé Hassim Pastor. Bueno, va ser just l'any abans del Covid, va ser el 2020, gràcies Oriol per l'apunt, i és un director que a part de fer aquests thrillers que són molt comercials, o a la vegada són molt d'autor, té una posada en escena molt personal, està obsessionat, sobretot per un tema personal que li va passar, amb això, amb fer una crítica bastant contundent de les noves tecnologies, dispositius mòbils, les xarxes, com a exposició, sobretot d'adolescents. En aquest cas parla d'un cas de bullying a la universitat, i és una pel·li dura, però a la vegada aquestes pel·lícules que enganxen. I l'última que us volíem ensenyar, estem fent molts avanços, però penso que està bé, no? Us agrada veure trailers? Veurem una pel·lícula que es va projectar a la Berlinale, va ser una de les pel·lícules que va destacar al Festival de Berlín d'aquest any, i a més una pel·lícula d'animació que utilitza tècniques d'animació tradicional, de dibuix fet a mà, amb tècniques més modernes, i barreja una llegenda xinesa amb temes filosòfics. És una meravella i es diu A Story About Fire, una història sobre el foc. 这是年少时的我，叫冉比娃，是人类的孩子。很久没有吃到肉了。那团红彤彤的东西是什么呢？可以克服寒冷，还能带来美妙的味道。A part, estem molt agraïts, volem agrair als productors i a la distribuïdora Parallax de la pel·lícula, perquè aquesta pel·lícula ha tingut moltes nòvies per anar a altres festivals més grans que el Festival Nits, i ells, el fet que mostréssim un interès immediat i bé la bona relació que hi ha i que vulguin veure també la reacció del públic del festival, doncs ha fet que la premiera espanyola d'aquesta pel·lícula pugui ser al Festival Nits. A part ens fa també especialment feliços que sigui una nova pel·lícula del Shanghai Animation Film Studio, amb qui tenim una relació de fa molts anys, i bé, ja heu vist que és un prodigi visual, també de pensament i sonor. La banda sonora també és espectacular. No us el perdeu, aquesta pel·lícula només es projectarà el dijous
just abans de Like a Rolling Stone. El dijous va haver pel·lícules xineses repartides per tot el festival. El dijous, el dia 17 de juliol, és la jornada dedicada a la Xina. Al matí hi ha les sessions infantils, hi ha un taller també dedicat, un taller artístic que es fa per a nenes i nens dedicat a la Xina, i a la nit a la bassa hi ha el sopar xinès, hi ha una altra pel·lícula d'acció i comèdia molt divertida, molt entretinguda, i a més el dijous crec que el colofó ideal, com sempre, és el karaoke que es fa el Joan Triadú i que és una de les activitats més celebrades al festival. Bé, passem d'un cine més èpic a un cine més de gran producció, amb una figura que cada any gairebé repeteix el festival, que és el senyor Jackie Chan. Be careful, guys. Okay. I would like to take this opportunity to thank Jackie for adopting our very special little celebrity panda. Can this movie star really fight? His kung fu is incredible. We'll see about that. I'm just a filmmaker. I'm just a friend, okay? Let it go. Una pel·lícula de gran profunditat, com podeu... No, de fet, clar, amb 70 anys el Jackie Chan continua movent-se, no com la seva joventut, la Déu-n'hi-do. Una pel·lícula molt divertida i que de fet hem reservat per la matinal de dissabte, al matí, perquè és una pel·lícula per a tots els públics, perquè a vegades confonem la violència amb l'acció, i és una pel·lícula més d'acció, molt entretinguda i que penso que bé, que el públic del festival s'ho passarà molt bé. Més coses. 江湖的人蝇营狗苟、熙熙攘攘，皆为利尔。这江湖乃是是非之地，早晚将你裹挟吞噬。不错，我教妖人结为知己，也是与武林正派为敌。交出葵花宝典，你可想清楚？这江湖好不讲道理，逼着我铲除东方不败，否则我尽华山派。你害死了这里所有人！喝过这绝情酒，今日必须有一个了断。你我这一场相逢，何不相欠？动手吧！每个人这一生都有别人无法了解的选择。令狐冲，你既要坚守你的正道，那便如你所说。Woman, és una pel·lículassa. Veníem del Jackie Chan. Comentar-vos que, com hem vist el Jackie Chan, el trailer en anglès, la globalització del món fa que la versió que veurem al festival és la versió xinesa, parlada en xinès, tot i que la versió internacional de Panda Plan és en anglès. Aquí tenim un cas Invincible Woman, que és una producció Xina-Hong Kong, perquè, per exemple, el productor de la pel·lícula és el Wong Jing, el gran Wong Jing, oi, Domingo? I a part que és una adaptació d'una de les novel·les més cèlebres de la història de la Xina, ha tingut altres adaptacions prèvies
com els Mormandós, tenim el Sammo Hung, que també, l'amic i company del Jackie Chan, que també està no tan en plena forma perquè està una mica més grassonet, però fa una gran interpretació a la pel·lícula. I és la pel·lícula que iniciarà la marató del 20 de juliol, diumenge 20 de juliol al matí. Des de fa molts anys ja fem una marató d'acció xinesa, amb 3 pel·lícules sempre, consecutives. Veurem aquesta pel·lícula. Veurem la Blade of Fury, que és espectacular, de veritat. És aquest Wuxia, l'altre és més com una mena d'espaghetti western xinès, i The Bodyguard, que és la típica pel·lícula d'acció postmoderna o actual de la Xina, que ens deixarà tots amb la boca oberta. Més cosetes. Ara m'agradaria que pugés, sisplau, l'Oliver Mancebo, que està per aquí. Hola, Oliver, què tal? Hola, què tal? Tenim Oliver, sense en Benji. A veure, Oliver, explica'ns què és això que veiem aquí darrere. Això és un guió, un rotllo d'una pel·lícula perduda, mai estrenada, de John Liu. John Liu, per qui no el conegui, va ser un actor i director i productor de cinema d'arts marcials que va reparar a Barcelona, bastant polèmic, una mica per la seva trajectòria. Potser la pel·lícula més mítica que va fer aquí va ser la de Made in China. Va acabar amb un procés judicial acusat de liderar com una xarxa de tracta de blanques i temes així. No se sap molt bé com ningú acaba de tenir molt clar si va passar per presó o no, però la cosa és que va desaparèixer com a mínim del cinema d'aquí, i entre un parell de projectes inacabats va quedar aquí, va quedar aquest, que és Conan Sarr, rei de les Amazones. Que tu, de fet, ets investigador, conservador, restaurador, i en aquest cas has trobat aquesta troballa, aquesta pel·lícula perduda, oi? Sí, jo portava, fa 10 anys vaig començar un documental sobre la figura del John Liu i el seu pas per aquí, i una mica per gent que anava entrevistant i actrius que havien participat a la pel·lícula i tal, i perquè vaig trobar per altra banda el guió, per una altra la cartelleria original, com unes proves així amb letracets i tal, i sabia que aquella pel·lícula devia existir o que com a mínim s'havia rodat o que com a mínim s'havia rodat una part. Sí, aquesta és una part del cartell original. I vaig estar un temps darrere d'aquest metratge i preguntant a Filmoteca si havia anat per allà a través d'algun fotofilm o d'algun laboratori que hagués tancat o alguna col·lecció privada i tal. Van dir que si era allà no ho tenien catalogat i tal. Al final, en aquests 10 anys, sí que va aparèixer als magatzems de Filmoteca i ara m'han seguit una mica aquest metratge. No està la pel·lícula completa, hem trobat de moment 8 pel·lícules, tot 8 llaunes, tot i que sabem per les fotos fixes que hi ha més metratge que està pendent de trobar i que estem buscant. I ara la idea és fer una mica un documental sobre John Liu o sobre el pas de John Liu aquí i sobre el procés de restauració i de remuntatge d'aquesta pel·lícula, una mica en la línia de New York Ninja. Sí. De fet, Ninja es va projectar al festival i de fet crec que podrem veure un avançament al festival nit. Sí, hem digitalitzat una part del que hem trobat, està sense so i la veritat és que no es correspon gaire amb el guió que teníem, però cosa que no és estranya, venint de John Liu i tal, però és que després també hem descobert que hi ha un guió, o sigui que el guió que jo tenia és de l'any 91, hi ha contractes per produir la pel·lícula també que tenen data del 93 i la pel·lícula és del 83. El que hem trobat ara, una mica parlant amb actors i pel que he vist en altres documents, el que hem trobat és una pel·lícula del 83. O sigui, hi ha com una mica de misteri que és cap a on volia, o sigui, perquè va estar 10 anys intentant produir una pel·li que barrejava com l'exploitation amb arts marcials. Sí,
Crec que serà una troballa increïble, molt agraïts, de veritat, Oliver, i més, crec que a part de que ja és una de per si, poder trobar un material així, poder-lo restaurar, poder-hi treballar, fer un documental sobre el Lleoniu, perquè és una figura clau per entendre una mica també les relacions d'Espanya, de la península Ibèrica, de Catalunya amb la Xina, sobretot en temes cinematogràfics, i de fet d'aquí una estoneta farem allò típic del redoble de fer una pausa per la publicitat. En aquest cas serà una pausa pel te, oi Lídia? Sí. Ja s'ha acabat, els trailers ja estem, no? Sí, no, queda. Sí, ara ve la Lucia Ning, ens portarà, que està allà al fons de la sala. Farem una breu pausa amb una cerimònia del te xinès i podreu prendre una miqueta de te. I després... Després continuarem, tenim aquí els autors del llibre Sempre ens quedarà Pequín, que abans el van tenir a les mans també, que estem molt contents perquè és la segona edició ja del llibre, només l'hem pogut reeditar gràcies al suport de Confuci, per tant, doblement agraïts, i que és l'enciclopèdia definitiva sobre les relacions ibèrico-xineses en el camp del cinema, però també amb un context excel·lent tant de geopolítica com sobretot el món de la cultura, profusament il·lustrat a tot color, en documents. El Carlos Benítez i la Montse Rovira han fet un treball una mica com l'Oliver, d'arqueologia pura per trobar materials increïbles, per tant és una peça de col·leccionista. La primera edició es va costar en dies i no és allò de vendre fum, sinó que realment va ser així. De fet, els que vam editar al cap de pocs dies de començar el festival ja s'havien acabat i per tant vam dir que faríem una segona edició quan trobéssim un company de viatge que ens hi ajudés i ha estat Confuci. I de fet diumenge presentarem la segona part d'aquesta col·lecció d'Àsia Peninsular, que és Capón Ibérico, un joc de paraules molt original, com podeu veure, i que el presentarem diumenge a Vic i més endavant, suposo, també a Barcelona. Doncs ara anem a fer la cerimònia del te i continuarem. El dijous és el dia de la Xina, com heu vist, el dia 17 de juliol, el 15 comencem, fem una pel·lícula de Hong Kong, Stuntman, on es venen els dos directors, són dos directors bessons, el Herbert i l'Albert Leung, que venen directament de Hong Kong i Singapur per presentar aquest homenatge i aquesta mena de carta d'amor als dobles d'acció de l'època daurada, del cinema que més ens agrada. El dimecres tenim Corea, amb un sopar coreà i una pel·lícula excel·lent, Victory, sobre el món de les animadores als camps de futbol i com pot ser millor veure un grup d'animadores fent la seva representació que no un partit. El dijous a Xina, el divendres tenim un anime, Toto-chan, que va guanyar Annecy, i que agraïm a John O'Malley la seva aportació al festival. I dissabte tenim la nit de la Índia, que són les més espectaculars, i aquest any especialment tenim Jad, que és una pel·lícula que no és apta per a menors de 18 anys, ja el diem ara aquí, per tant serà una bassa X una mica. Perquè el Sunny Deol, que és el Sylvester Stallone indi, si sembla físicament i les seves pel·lícules tenen un punt, doncs és una pel·lícula que s'ha de veure a la bassa i amb tot el públic cridant i xalant. I el diumenge, com sempre, tanquem el festival amb la marató xinesa, com dèiem, i a la tarda hi ha 404, una comèdia humor, terror tailandesa, sembla un capítol de Scooby-Doo, divertidíssima, i després acabarem amb Fateh, que és la pel·lícula que tanca el festival a l'Atlàntida i que és una mena batejada com el John Wick indi i per tant crec que us ho passareu molt i molt bé. Doncs moltes gràcies i endavant. Perquè els encanta investigar, buscar, trobar, i la veritat és que la feinada que han fet amb el llibre de Sempre ens quedarà Pequín, que després segur que adquirireu perquè voleu que us el signin avui en directe, doncs veureu que, a banda que, a part que està molt ben escrit, la narrativa és excel·lent, a part d'això, com comentava, és un llibre amb una quantitat de documentació i il·lustracions que bé. Només la portada ja, com podeu veure, la Sagrada Família. Expliqueu-nos un moment, què és la portada, Carlos? Bueno, esto, gracias a un compañero Jordi que está aquí, tuvimos la suerte de conocer a unos de los técnicos que estuvieron envueltos en el rodaje de los supercanovistas que se hizo en Cataluña íntegramente. Entonces, aparte de que nos contó un montón de anécdotas totalmente inéditas y muy divertidas, y o sea, vamos,
tal y como me las contaba, estuvimos viendo porque eran bastante divertidas. Nos contó un momento, o sea, bueno, que lo cuenta ahí también, un rodaje nocturno en la Sagrada Familia que les dio muchísimos problemas, pero que quedó muy bien y que quedó muy bien ambientado y que les dejaron hacer prácticamente lo que les dio la gana. Si bien estas escenas no salen en la película, salen escenas durante el día, entonces yo me encabezoné en intentar encontrar una imagen de ese rodaje. Vi varios making of y cosas así, pero nada, no salía nada. Y entonces al final pues dimos con esta imagen que además se nos pareció estupenda para la portada, o sea, porque refleja todo lo que hemos querido incluir en este libro. A la Sagrada Familia y dos jóvenes que prácticamente estaban, no empezando la carrera, pero sí se hicieron famosos, o sea se embarcaron en la fama gracias a esta película que se rodó en Cataluña y de la que parece que la gente tiene miedo a escribir porque da para un libro solo esta película y estoy seguro que alguien sí que podrá hacerlo porque estuvo envuelto, casi toda la industria catalana estuvo envuelto en este rodaje, no como coproducción pero como equipo necesario, no? Lauren Films i que ara es pot trobar, la va distribuir en format domèstic, posteriorment a Selecta Visión. Selecta Visión la tiene en condiciones, pero bueno, fue un éxito aquí en todo el mundo, incluso para la siguiente película que creo que Operación Cóndor, me parece que es la siguiente, ¿no? Ya me está diciendo que no. Bueno, perdona, sí. Aquí contaron en parte con actores también españoles, alguna actriz española, pero muy poco. O sea, ja no se realizó aquí, como és el cas d'esta. El llibre dedica una bona part a parlar d'aquest rodatge, d'aquesta experiència xinesa, catalana, espanyola, però, per exemple, avui fullejant el Tariq, el cap de premsa del festival, em deia mira, aquí hi ha Orange Star, la pel·lícula que ara comentava l'Oliver, que estan remuntant, que han trobat a la Filmoteca, i justament apareix al llibre perquè es parla bastant del John Liu, el llibre. Sí, bueno, es que aquí estábamos empañados, o sea, nos salió la información pero no sabíamos dónde encontrar, o sea, no pensábamos que ninguna, o sea, que se hubiera llegado a dar nada, vamos. Esto, o sea, que me he sorprendido hoy y estoy, vamos, deseando. O sea, pero, o sea, él quería hacer muchas cosas y aquí veo que con los hermanos Balcázar, pues intentaron montar alguna y la que más quisiera ver es precisamente la que han encontrado, que espero poder ver alguna escena más fantástica. Pero bueno, yo solamente encontré esta parte gráfica y poco más, que ya me pareció maravilloso porque nunca había sabido nada de todo esto. Molt bé. Montse, ens pots explicar una mica un resum de com va néixer o de què és el Siempre nos quedará Pekín? A veure, bueno, mig en català, mig en castellà. Sí, costa-li un micro, Carlos, sisplau. Jo fico... Si vols fer-ho en castellà, cap problema. Sí, no, les coses tècniques jo escric en castellà, jo soc bibliòsica de pròleg, també. Com va començar el llibre, ho has d'explicar tu, perquè és l'autor del pròleg. En aquesta edició que he signat, que a la primera tirada deien qui va escriure el pròleg tan maco? És una segona edició, com dèiem, i ha estat publicat gràcies a Confuci, per tant reiterar l'agraïment perquè pensem que és un llibre, és que a més d'això durant un any ha estat un llibre molt buscat i ja ho dèiem, no és fum, sinó que realment molta gent ens ha donat el llibre, però clar, s'hi ha exhaurit i hem pogut tornar una mica. I tot va començar amb un dinar a l'hora dels cafès, ens van enganyar aquell senyor que està allà sentat i aquest senyor que està aquí. Veniu, tal, no sé què. Ai, mira, què passa que ja que vosaltres que feu cinema espanyol i tal, feu un llibre d'Àsia i Espanya a les relacions cinematogràfiques. I bueno, doncs sí, ens hi vam ficar, però esclar, al final han sortit no un sinó dos llibres i en comptes de tot Àsia n'hi ha un de Xina i un altre del Japó.
de moment el tenim aquí. La col·lecció és Àsia Peninsular, vam dir? Sí, Àsia Peninsular. I aquest va ser el primer volum. Llavors, bueno, és una mica qüestió d'atzar que aquest sortís abans que el de Japó, perquè els vam anar-los escrivint simultàniament pràcticament, ara fem aquí, ara fem allà, ara anem fent, i el primer que va sortir al públic va ser aquest, però podia haver sortit el de Japó, que enguany sí que surt i estem molt contents. I aquest, clar, espera, que la xuleta aquesta la tens tu, no, ho faig jo. El primer que ens vam plantejar és que el cinema no és una mena d'ente abstracte que viu allà a les esferes celestials que descrivia l'Aristòtel, sinó que està incardinat al món. I per això, i perquè ens agrada, el primer que vam passar és, bueno, primer posar el context, posar en situació què passa, què és el cinema dins del seu món. I al final ens va agradar tant tota aquesta part del marc contextual que són, el llibre està dividit en dues parts, que tu trobaràs això que va fer el José tan maco. De fet, el llibre, fins i tot pels no tan aficionats al cinema, creiem que és tot un tresor. El contexto és un contexto histórico. Hi ha un context històric molt detallat. Es un contexto histórico, o sea, al que el libro solo, como ente vivo prácticamente, o sea, que nos ha llevado, o sea, porque yo empecé a encontrar que, bueno, que ya hablaré sobre él, que prácticamente la historia de la industria, de los cines chinos, ya no de la industria cinematográfica, aunque sí en parte, la empezó un señor que nació en Granada. Entonces, claro, se hablaba mucho de la geografía, de la política, de cómo estaba en aquella época. Entonces, claro, yo y ella necesitábamos saber más datos para saber de lo que hablamos. Pero al ir a escarbar este contexto histórico encontramos más cosas en común y nos fuimos concentrando en estas cosas en común desde cosas más monumentales a pequeñas historias que se desarrollaron en España, por ejemplo, por la muerte del más veterano de un grupo de equilibristas, el primero que vino, o sea, los primeros ciudadanos chinos que pisaron la península ibérica eran grupos de equilibristas y el veterano pues falleció aquí y se encontró la tumba. O sea, que quiero decir que todo esto empezó a sorprendernos y a dejarnos ojo plástico, ¿no? De decir cuánta maravilla, cuánta cosa, y esto de que lo escarbar. Esto de que lo enterraran sirve también para quitar un poco aquello de los tópicos, los lugares comunes, porque no los entierran, se los comen a los chinos y los chinos nos van a comer y estas cosas. Entonces, buena parte del trabajo también consiste en ir quitando todos estos tabús que hay y que curiosamente hemos encontrado que también hay miedos, o sea, parece que los de aquí tenemos ese miedo. S'han quedat els chinos, hay un documental de una chiquita que habla sobre este hecho, ¿no? Este miedo de que se quedan los negocios, se quedan tal, pero tiene la virtud de que no solo expresa los miedos de los originarios de aquí, sino que también hay miedos recíprocos, ¿no? O sea, que también la comunidad china, asiática, china en este caso, ostras, ¿no? Aquel centro hospitalario no, que no salen vivos, com que no. De fet, a banda de la informació cinematogràfica, fa una feina boníssima amb el tema dels falsos rumors, dels tòpics, dels prejudicis, i això els desmunta d'una manera molt contundent, a més d'una manera molt àgil i molt artística, i això és molt important. I haurem d'anar resumint perquè tenim unes nitòmenes que ens esperen allà. La gent que vulgui saber moltes coses del llibre, evidentment, que l'adquireixi, que és interessantíssim. No sé, Carlos, ¿qué més vols afegir? Hemos encontrado y estamos bastante contentos pues, de la primera película, o sea, desde la primera película china que se proyectó en España, que fue en Madrid, y fueron un par de largometrajes que en ningún sitio sabían explicar cuáles eran
o sea, tuve que encontrar una noticia francesa, incluso vi que eran los mismos, o sea, allí hubo una sesión organizada por Jean Cocteau en 1929 y que esta pasó a Madrid, donde varios intelectuales también vieron estas películas con subtítulos en francés, algo que luego averigüé también, porque sobrevive un poco de metraje que incluso está en YouTube, y que fue una sesión durante que en el intermedio, o sea, de dos películas chinas, que en el intermedio García Lorca hizo o sea, que recitó algunos versos suyos. Desde aquí hemos ido a algo que yo no sufrí, sino que lo pasé estupendamente bien, que fue el cine de artes marciales y de Hong Kong, o sea, de artes marciales, que yo como pequeño, o sea, que lo disfruté y vi prácticamente todas las películas que se estrenaron. Aquí he podido hacer un inventario, ver desde las grandes producciones show, que alguna entró, Golden Harvest y mucha cosa minoritaria o coreana incluso, disfrazada de cine chino, ¿no? Hemos encontrado eso, hemos buscado también los puntos en común, o sea, películas rodadas en China con temática o incluso rodadas aquí. Incluso un Quijote en 3D. O incluso un Quijote en 3D, o sea, y adaptado a la mentalidad de allí, pero no sé, bueno, es curioso. Hemos encontrado muchísimas curiosidades y hemos profundizado, intentarlo hacerlo también de una manera amena, o sea, nada tampoco demasiado acadèmico. Ella sí que és acadèmica, jo soy un poquito... És molt addictiu el llibre, i això que comentava el Carles tan interessant de les confusions, aquí veieu el karateka i el pistolero. Clar, els distribuïdors espanyols moltes vegades el karate, el kung fu, tot era el mateix, tot era xinès o tot era japonès, i per sort doncs està molt bé que hi hagi llibres que van explicar tota la història d'aquesta relació cinematogràfica dels mondimites. Que hem disfrutat molt dejando a caldo a Perdiendo el Este, que no la veáis, o sí, o vedla, pero a ver, porque es realmente todo lo que no debiera ser una comedia, o sea, usa el bochorno, la vergüenza ajena, y es como si no se hubiera superado todavía aquello de los payasos de la tela de Chinito tú, Chinita yo, que Miliki iba con el sombrerito este de paja como si estuviera en el arrozal, y Fofito iba de geisha, porque ¿qué más da? Son orientales, tienen los ojos rasgados. Pues estos no han superado esto, los de Perdiendo el Este, no la veáis. Sin embargo, sí tenéis que ver, y con eso yo ya me salto todo, un corto que está en Filmin de un autor chino, un chiñol, como se llaman ellos, chiñoles, son los asiático-descendientes, o sea que son la segunda generación que ya han nacido aquí, que tuvo el honor de ser seleccionado en los Goyas, el primer corto rodado en mandarín, se llama Xiaoxian y es una maravilla. Y los pongo en relación porque la protagonista femenina es la misma. Y entonces yo quería acabar diciendo que este chico, Jiajie Yuyan, que es el autor de este corto que está en Filmin y que sí debéis ver, por fin ha podido hacer su largo, que se llama Tres Edades, y que decía: mi ópera prima arranca un día como hoy, pero de hace 32 años, durante los Juegos Olímpicos de 1992 hasta 2009. Una historia sobre una familia china de 3 generaciones a lo largo de 17 años en Barcelona. Que supongo que pronto estará en Filmin, no sé si se va a estrenar en cines, que esto es primicia, no está en el libro porque lo acabamos de... es un dato recién salido del horno. I estarà en Filmin perquè Filmin... Abans de Filmin, abans de plataformes d'això, pot veure's aquí a Confuci, que de fet és una de les que dèiem, institucions com Confuci que facin aquesta feina tan pedagògica com una feina cultural importantíssima de trencar amb tabús i amb esquemes establerts que són totalment equívocs, com podem veure, en llibres com aquest, al festival. Per tant, nosaltres estem molt agraïts. L'última cosa que la gent té set fa tot. Solamente se puede decir que hemos intentado también reunir toda la bibliografía que se ha publicado sobre el cine chino aquí y hemos hablado incluso de los fanzines de asociaciones o festivales como el vuestro, ¿no? O sea, contando un poquito la historia, que bueno, en este caso lo has contado tú. O sea,
y hemos intentado que esté todo de una forma, o sea, nos sentimos satisfechos de haber intentado dar, o sea, que esto ya pueda dar a conocer muchas cosas que nosotros hemos descubierto a la vez y que nos ha resultado muy interesantes. O sea, pensamos que hemos hecho el libro que nos hubiera gustado leer, o sea, encontrar. Y nos gustaría que lo poquito que hayamos aportado sirva para que germine y haya mucha más gente, ¿no? Que tire adelante cosas que están ahí, no sé. Como es el caso, ¿no? Estamos hablando de algo ya muy especializado, ¿no? Pero de eso se trata, de ir profundizando. És molt bonic, a més que plantegeu un llibre com a punt de partida, quan hi ha tanta informació, sobretot llegint el llibre te n'adones de la passió que hi han posat els dos, a més no només de la passió cap al cinema, sinó cap, en aquest cas, a un treball d'investigació, que la veritat és que és molt, jo l'he llegit ja 2 vegades consecutives perquè et vas trobant pel camí amb tota la documentació, a part de fotografies, de cartells, d'il·lustracions, doncs és un llibre molt amè. I tot va començar a Montserrat. I tot va començar a Montserrat. No sé si heu anat al Museu de Montserrat, alguna d'aquí? Doncs ja. Com que a mi el tema eclesiàstic no m'interessava gaire, de molt petitó em vaig anar a refugiar de la calor al Museu de Montserrat. I és un museu que té, ara ensenyarà el Carlos, un quadre de Gilles de Monet que es diu Platja Pequín. I és el litoral, és on hi ha el Fòrum Ara, i és on van arribar els primers xinesos quan desembarcar a la península. Però clar, en aquell moment no vaig entendre res i no tenia, vaig dir Platja Pequín perquè posava que era un autor català, que això era el litoral català, i més endavant, amb uns quants anys més, vaig començar a investigar i si voleu saber què passava haureu de llegir el llibre. Per tant, res més, moltíssimes gràcies Carlos, Montse, gràcies a tots per haver vingut a l'equip del festival, a la Maria, al Carip, al Domingo, a l'equip de producció, que ens han vingut avui aquí, i sobretot, evidentment, al Xesco i la Lídia, grans amics de l'Institut Confuci, fans del festival, i a la Wang i a la Gael, les directores de l'Institut Confuci, que de veritat que és un plaer tornar-vos a tenir de companyes de viatge. Moltes gràcies. Un ensenyament, perquè allò que dèiem dels tòpics i de com ha canviat tot, d'una de les pel·lícules que vàrem projectar al festival, a la presentació del llibre.